Ei, què tal? Com esteu nosaltres? Ja tornem a ser aquí, al Va com va. Acabarem setmana parlant de literatura, de cinema i anirem també fins a Botarell amb la Núria Salvador. Arrenquem! El rastre del penitent, aquesta és la tercera novel·la del reusenc Eduard López. Avui el tenim aquí al Va com va. Benvingut, gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. I a la Marta Magrinyà, que feia dies que no ens veiem. Quines ganes, eh? Home, és que esclar. És que te trobava a faltar. Jo també, Marta, dic no sé per què no ve, no sé què passa, volem més llibres, volem més autors. Sí, hi ha hagut moltes coses entremig i hi ha hagut temes que eren prioritaris, no, Marta? Ens ha passat, però bé, esperem que no passi res més i que puguem seguir parlant de literatura. I tant. Yes. I Marta, va, presenta'ns-el una mica, com sempre. A l'Eduard López ja el coneixeu, Eduard López Mercader, perquè és un activista cultural de primer ordre de la ciutat. Ell és de formació llicenciat en dret, ha fet periodisme, ha tingut un blog. Està amb tots els temes culturals de Reus i socials, em sembla que ell estàs una miqueta implicat, sempre desinteressadament i sempre entregadament en tot el que fa. És la seva tercera novel·la, ara en parlarem. És una novel·la sobre un personatge real, que és en Josep Amill, un personatge de novel·la, o sigui, la típica persona que durant l'època del franquisme, durant tota l'època de la guerra, va fer una sèrie d'activitats, des d'espia, contrabandista, sempre entenent el que en aquella època significava tot això. I aleshores aquesta novel·la barreja la història d'aquest personatge, en el qual hi ha un treball de recerca immens, i una història fictícia, que és la manera que tu has tingut de novel·lar, bueno, de com s'ha anat aconseguint tota aquesta informació, per fer-ho molt més amè, entretingut i accessible també al lector. Exacte. No? Jo crec, Marta, que per començar, situem-nos una mica amb aquest personatge, no? Amb el Josep Amill. Expliquem qui era i com vas arribar, no? Per poder treure aquesta novel·la sobre ell. Josep Amill era un personatge esquiu, precisament. Va viure molt de temps en la clandestinitat. Nascut a un poblet de les Garrigues, a Els Torms, es va criar a Barcelona. Acabada la guerra, ell era molt jovenet, va entrar a l'exèrcit i després de ser llicenciat de l'exèrcit va entrar en una fàbrica molt famosa, la Hispano-Suïssa, en aquell moment que feia armes. Encara anava vestit de militar, perquè en aquell moment la Hispano-Suïssa estava militaritzada parcialment. A partir d'allí, doncs, comencen totes aquestes activitats una mica fosques en què es va veure implicat entre la Falange i probablement la Resistència. Fuig a França, arriba a França tot just acabada o està acabant la Segona Guerra Mundial, i quan torna, doncs, és detingut i acusat d'espia, que és el que comentava la Marta, no? Tu tot això estires el fil a partir de la seva filla, que és una reusenca, que tu coneixes, que veus aquesta història interessantíssima i allí comences a estirar el fil. Però utilitzes aquest mètode, que és dir, anar recopilant informació que la vas recollint, però a l'hora d'explicar-la ho fas a través d'una història fictícia. És híbrid, no? Allò que diem, explica'ns una mica això que diem, per què ho vas construir així, perquè per una banda hi ha la història real d'aquest senyor que aneu seguint-ne al rastre, interessantíssima, però també hi ha tota una trama paral·lela, no? Exacte. M'ho vaig plantejar i ho vaig estudiar detingudament i vaig pensar que la millor manera d'arribar al lector era no aproximar-me directament al personatge, que era massa esquiu, deixava massa clarobscurs, diguem, sinó recreant la investigació que fem, no? Anar, com diríem, fent una mica de cercles al voltant de la seva història. I vaig pensar, per fer-la una mica més amena, afecta que hagués també una trama entre diferents persones investigadors, que al final també érem uns quants els que estàvem al darrere, i molts més que jo no vaig arribar a conèixer, perquè la història inicial aquesta que estava explicant, que acaba en consells de guerra, és un patracol immens de documentació que li devem a la feina de molts arxivers des de Memorial Democràtic, del Departament de la Justícia de la Generalitat, a altres arxius, no? Tot això m'arriba a mi via la filla Anna Mill, que és la que comença la investigació, junt amb el seu fill, també.
perquè tenien un buit enorme en la història del seu pare. Realment, ell apenas l'havia conegut i li quedava la recança de no haver sabut com havia desaparegut i què li havia passat. No? Important, la memòria històrica, no? La memòria històrica. I a partir d'aquí, doncs, entro jo i llavors jo recreo això, en efecte, en una ficció. També això m'ajuda a simplificar molt aquest patracol i l'altra documentació que a partir d'allí vam anar reunint, perquè si no era pràcticament... bueno, hagués estat un totxo bastant infumable com no fos per l'interès d'historiadors, no? I bueno, ni jo soc historiador ni pretenia fer un llibre d'història, sinó que pretenia donar a conèixer la història d'aquesta persona i també posar-la en primer pla pels seus, en homenatge als seus successors, no? La seva filla, el seu fill, i els fills de l'Anna Mill, també, que també han col·laborat. Més com a bon novel·lista crees uns paral·lelismes entre la història. Totes les històries en traiem lliçons, no? Tant a nivell històric, diguem, del que va ser el franquisme, que mai se'n parla prou, i aquest moment tan negre, com a nivell personal, com les persones ens podem redimir, ens podem equivocar, com seguim camins, i després tu crees també paral·lelismes entre els personatges ficticis i aquest personatge, no? Per dir-nos coses, no? Coses, doncs, de què hem de prendre... avançar, a passar del passat, a passar de les dificultats, no? Has novel·lat, bueno, com a bon novel·lista, has buscat aquesta empatia amb el lector i entre personatges, no? Crec que és molt important. O sigui, realment la història, si serveix per alguna cosa, és realment perquè tu interioritzis els traumes del passat. En aquest cas ho veig claríssim, no? O sigui, en la família Mill actual hi ha aquest trauma de la història d'un pare, però que és una mica la història generacional, també, perquè ell, diguem que viu una vida extrema, però d'alguna manera, com comentaves, estem analitzant tot un període que són 3 dècades de franquisme, realment, que ocupen la vida que nosaltres aquí analitzem en aquest llibre, que realment ha deixat quantitat enorme de traumes similars al final, en diferents intensitats, segurament, potser mai d'una manera tan exagerada com en el cas de Mill, que això s'explica de seguida a la novel·la, per tant ho puc dir sense fer un spoiler, va morir d'una manera molt tràgica. No? A partir d'aquí, doncs, tothom segurament, i de fet m'estic adonant en les presentacions que fem, que molta gent se sent identificada amb alguna part, algun aspecte de la novel·la. I bé, també un aspecte no menor és que Josep Amill, m'ha faltat per dir-ho, després de sortir de la presó per aquelles sentències de Consells de Guerra, arriba a Reus, s'estableix a Reus, i per això tenim tota la família aquí a Reus. I llavors a mi també m'interessava donar una mica d'ambient local, perquè al final la investigació es desenvolupa a la nostra ciutat. No? Clar, forma part de la nostra història, no? Exacte. És important que ho expliquem. Clar, ara parles d'aquesta documentació, en parlem moltes vegades també quan parlem de documental, no? De la importància de tota la investigació que hi ha al darrere. No sé si ha sigut un procés molt difícil, Eduard, per tu trobar material. Una part no, perquè ja m'arriba, o sigui, m'entreguen aquest patracol. El que va ser difícil és desentranyar-lo, perquè malgrat que jo tinc la formació jurídica, com deia la Marta, doncs realment era molt complicat, perquè el que en la novel·la s'explica bàsicament com un sumari, encara que s'explica que n'hi ha més, és un entrellaçat de diferents consells de guerra i amb judicis previs i tot, o sigui, amb investigacions prèvies que l'obliguen a marxar a França. Tot això era molt embrullat, realment, i treure-li una mica un fil que fos prou entrenador i clar no va ser senzill. Però a partir d'aquí teníem el moment en què ell surt de la presó, ja compleix uns quants anys de presó per aquestes condemnes, estem parlant ja anem a mitjans dels anys 50. En aquell moment, doncs, bueno, ell... passa a tenir una altra vida, que és quan es casa, s'estableix a Reus. I tenim, curiosament, molt poques dades a partir d'aquest moment. Llavors hem d'investigar què és el que passa perquè mori apenas una dotzena d'anys més tard en aquestes tràgiques circumstàncies que he comentat. No? I d'això doncs, ens hem hagut de basar en les memòries i alguns documents que hem anat trobant d'ell i d'alguns altres documents judicials que vam trobar després. Va ser bastant complicat trobar tot això. Tota aquesta part de la història que ha anat... No?
Sí. Més n'hi havia de contradictoris, no? T'he sentit dir en alguna altra ocasió, en presentacions, sí. Que llavors que es contradiuen uns documents, que això deu passar. Llavors, no sé si tens alguna anècdota especialment destacada, sí, bueno, de tot aquest procés, no? Que jo... a nosaltres ens agrada molt, sí, fer safareig allò de coses de concretes. Jo crec que el que realment crida més l'atenció és que, com més avancem amb el temps, sembla que els arxius són més complicats d'accedir. O sigui, jo... Encara pitjor. Sí. Hauria de ser al revés. No? És al revés. Però sembla que tot el que va quedar en mans del Ministeri de l'Interior actual, segons alguns historiadors s'han perdut una bona part de documents, i segons altres els tenen però no els deixen anar. I llavors nosaltres hem intentat extraure documents del Ministeri de l'Interior, que crec que serien la clau definitiva. Clar. Per saber què va passar que al final. Falta, no? Però s'han donat anècdotes com sigui la que potser et refereixes, no? Per exemple, que ens han arribat alguns documents duplicats que ja havíem obtingut a través de documents de l'exèrcit, que estaven absolutament nets i oberts, i en canvi el Ministeri de l'Interior estan en part censurats. O sigui que aquesta és la contradicció. Que tatxen, com a les pel·lícules. Tatxen, o què fan? Sí, sí. Ja, els noms estan tatxats. Uh-huh. Jo ja disposava dels noms perquè tenia els documents, clar, previs de l'exèrcit. I els noms surten aquí. Quin oscurantisme amb un personatge que ja és... No, que això ja ha passat, ja ha prescrit, sí, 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 totalment. Sí, exacte. Doncs aquí està, no? Uh-huh. Aquest buit. En fi, per descobrir-ne més coses, us recomanem que llegiu aquesta novel·la. Eduard, moltíssimes gràcies per venir al Va com va. Marta, a tu també. Ens veiem ben aviat. Això espero. Gràcies. Nosaltres el que anem a fer ara és anar fins a Botarell, perquè ja sabeu que la Núria aquesta temporada li ha fet com ganes de sortir a voltar per la comarca, per descobrir com és la gent dels pobles del Baix Camp. Doncs on hem l'enviat aquest mes? L'hem enviat a Botarell. Veieu. Avui hem vingut a Botarell perquè diuen que és un poble on hi fan moltíssimes activitats. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Som del programa Va com va, que avui hem vingut a Botarell perquè ens han dit que és un poble on s'hi fan moltíssimes activitats. Una mica. Sí? Sí. Ens podria recomanar algun lloc per anar ara? Doncs mira, ara mateix, si voleu, al local de les dones estan fent gimnàstica. El local de les dones? Sí, l'associació de dones fa gimnàstica dos dies en setmana i ara podreu trobar-les. Perfecte, doncs anirem cap allà. Moltíssimes gràcies. Res. Tots els dimarts i tots els dijous, gimnàs. Gimnàstica, sí, sí, sóc la professora. La professora, aquí... Estem matxacant una miqueta. Matxacant, eh? Matxacant, ets dura. Matxacant. Una mica. Sí, però es porten bé o què tal? Sí, sí, sí. O venen més aviat a xerrar que a posar-se en forma? No, jo les faig callar i a pencar. Déu-n'hi-do, eh? No, res, això no és res. Això no és res? No. Aquí què estem fent? Què estem treballant? Doncs pues tota la musculatura. Tota la musculatura. Avui tenim una classe que s'ha embellugat tot. Tot, eh? Tot. A veure, no sé si et ve còmode o incòmode, perquè és estrany. Home, molt còmode ara mateix no, però bueno, bé. Bueno, esforçant, eh? Què és el millor de venir aquí? Posar-se en forma o veure les amigues i posar-se a xerrar? Home, les dues coses, però el xerrar, molt bé. Que molta gent diu, no, jo m'espero l'operació biquini, no cal. No, ja comença ara, l'operació. Comença ja? Sí. Sí, home, estem ara el gener ja comença l'operació biquini. Sí, si no, després ens agafa tot el temps molt just i anem de córrer, i no. Todo lo que hemos comido en Navidad tenemos que rebajarlo ahora. Sí, ¿no? Sí, sí, porque ya hace unos días, unas semanas que lo comimos, pero aún a veces sigue estando ahí. Sí, porque queda y hay que comérselo. Los turrones... Todo lo que hay. Vostè ha fet mai alguna d'aquelles dietes que diuen miraculoses i ha acabat pitjor de com va començar per l'efecte rebote que diuen? No. Si no he fet... M'ha resultat, el que passa que cedeix i acabat. Tornem-hi. Sí, parleu molt de xafarderies del poble o no? Bueno, no, de les festes, de lo que s'ha de fer. Quines són les properes festes? Bueno, aquest cap de setmana. Aquest cap de setmana què fareu? Doncs el dissabte hi ha calçotada. Ah! Clar, als pobles no hi poden faltar les calçotades, eh? Mare, no m'agraden els calçots. Llavors no aniràs a la calçotada popular? No. No hi aniràs? No. Ah, no, però allò que hi ha gent que diu no m'agraden els calçots, però m'agrada anar-hi per gaudir de l'ambient. No. Ha anat bé, no, la classe de gimnàs? Sí, sempre va molt bé. Que, per cert, tot dones, eh? L'associació de dones, tot dones. No poden venir els homes? No. No poden venir? No, que no els volem. No els volen? No. I això? Per què no? Perquè és de dones. Ah, d'acord. I els homes on són? Els homes al bar. Els homes al bar. Els homes al bar. I què feu per aquí al bar?
pues mira, ara mateix mirava futbol. Bueno, ara no mirava futbol, ara no, perquè fa la mitja part. Ara la mitja part. Però feu a vegades partides de dominó... Sí, bueno, aquí hi ha un rolo que sí, cada dia fan la partida de dominó. Sí. Cada dia, aquests són fixos. Però veniu més aviat a descansar, a posar-vos al dia... Bueno, sí, xafardejar. Xafardejar? Xafardejar, sí, critiqueu sí, molt aquí el poble, o què? Uf, uf. Sí, i a Marujeo, i a Marujeo, no, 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 i tu te n'enteres de tot, eh? Que... No. No, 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 no. No, no, jo me n'entero de poquet, de poquet, de poquet. De jo sóc molt poc xafardera. Molt poc xafardera. Sí, sí, sí. Ha, ha. Sí, sí, sí. Això vosaltres, eh? Bueno, una miqueta, però com tots, eh? És un poble. M'han dit que fins i tot hi ha concurs de salsa de romesco. Sí, i tant. Sí, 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 no, sí, sí, sí. Com que no? Salsa de calçot. Salsa de calçot, perdó. Salsa de calçot. I presentes el concurs? Propietat. No, jo no en sé fer. No en saps fer? No vaig fer una vegada, no em va sortir gaire bona, no hi sé més dies. I què els diria a la gent de fora? Perquè haurien de venir Botarell i que no s'han de perdre si venen? Perquè home, Botarell és el millor. Sí. Botarell és el millor, no hi ha més. Doncs com hem pogut comprovar, a Botarell hi ha moltíssima gent que gaudeix fent moltes activitats. Hola, Desporrin, com estàs? Molt bé, bona tarda. Ai, que ja tenim aquí els Oscars. Sí, i tant. I a més, avui és un dia trist pel món del cinema. S'ha mort Kirk Douglas. Segurament un dels últims grans del cinema, 103 anys, semblava immortal. 103 anys, dius, 103 doncs ja està bé. No? Per tant, suposo que una part de la gala la dedicaran a un petit clar, homenatge. Clar, això hauran d'haver fet un canvi de guió aquí, eh? Alguna segurament, cosa hauran de... perquè entre ell i Kobe Bryant s'hauran de... Clar, exacte, alguna sí, cosa hauran d'afegir. Sí, en sí, fi, tenim estrenes de cinema, eh? Abans de parlar de la prèvia, sí, perquè és sí, important una cosa sí, sí, darrere l'altra. I comencem per Judy. Judy, que ja que parlem dels Oscars, és exacte, una pel·li important. Queda't amb un nom, que és Renée Zellweger, la protagonista de la pel·lícula, perquè la pel·lícula és ella, directament. És una pel·lícula biogràfica, un biòpic. Últimament hem parlat d'altres biòpics, l'any passat vam parlar de Bohemian Rhapsody sí, o de Rocketman, els biòpics d'Elton John i de Freddie Mercury. En aquest cas, un biòpic que no és tota la vida de Judy Garland. Judy és Judy Garland, una de la nena promesa de Hollywood, sinó que només és la part final. No? Sobre l'any 68, ella tenia 47 anys, un any abans de morir, 30 anys després de fer el Mac 2, torna a Londres a fer una sèrie de concerts, allí doncs, rememora totes les seves pors, etc etc. No? És una extraordinària pel·lícula feta, bueno, una extraordinària interpretació d'ella, bàsicament, molt recomanable, molt recomanable. Doncs vinga, tothom a veure-la al cinema. També tenim una pel·lícula espanyola dirigida per Salvador Calvo que es diu Adu. Adu, protagonitzada per Lluís Tosar i l'Anna Castillo. Mm-hmm, sí, Anna Castillo és aquesta actriu jove catalana, sí, va guanyar el Goya millor actriu revelació fa uns anys i s'està consolidant. Sí. És una pel·lícula d'aquestes, típica pel·lícula d'aventures amb un punt humà, que tracta el tema de la immigració, ben tractat, mm-hmm, amb tres històries diferents, que aparentment semblen inconexes però que s'acaben unint, per tractar, doncs, com et deia, el tema de la immigració basat en un nen de 6 anys camerunès que intenta arribar a Europa. No? Interessant, eh? No és una pel·lícula basada en una història real, però sí que podríem dir que està basada retrat, no?, en milers d'històries reals que acaben fent la pel·lícula. Sí, sí. No? Bona pel·lícula, també, per anar a veure. Eh? I tenim després una comèdia familiar, no?, unes aventures basades en els llibres infantils del britànic Hugh John Lofting. Exacte, bé, eh? Molt bé, ho has dit molt bé. A més, una de les coses que em va semblar curiós del Doctor Dolittle, que és aquesta pel·lícula, que no sé quantes parts o quantes pel·lícules n'han fet ja, és que és un personatge de novel·la, com bé has dit, de l'any 1920, no? És a dir, que té 100 anys aquest personatge, i parlem d'una pel·lícula que és d'aventures molt infantil, molt innocent, protagonitzada per Robert Downey Jr. i per Antonio Banderas, però que crec que és ideal per anar a veure amb canalla. No podem esperar tampoc una gran pel·lícula, però sí per anar al cinema amb la canalla. Públic familiar, públic familiar. Públic familiar, totalment. I l'Escàndalo, una pel·lícula, ja canviem, dramàtica del tot, eh? Sí, Escàndalo està basada en un fet real. Tenim tres grans actius, la Margot Robbie, la Charlize Theron i la Nicole Kidman, dues d'elles nominades a l'Oscar. Una per millor actriu, la Charlize Theron, i la Margot Robbie per la millor actriu secundària.
No sé si recordes el cas Weinstein, que és aquest cas del productor de cinema que va ser denunciat per assetjament sexual per moltes actrius, que va donar lloc al Me Too, al hashtag del Me Too a les xarxes socials. Doncs podríem dir que aquesta pel·lícula és el mateix fet, però en lloc de cinema, en el món del periodisme. Són tres reporteres que denuncien el director creador de Fox News, precisament pel mateix tema. Fox News, que és una cadena de notícies americana, hiperrepublicana i molt propera a Trump, i al final aconsegueixen enderrocar la figura d'aquest director. Ja et dic que és un paral·lelisme basat en una història real, un paral·lelisme molt real, vull dir, molt similar al que va passar en el món del cinema. A més, ha costat recrear-la perquè, òbviament, Fox s'ha negat en rodó a posar qualsevol tipus de facilitat en fer la pel·lícula, però, segons comenten, perquè la pel·lícula s'estrena aquest divendres, aquesta encara no està estrenada, les recreacions de tot el que era els estudis, els passadissos, etc. de la cadena són molt reals. Pel·lícula que val molt la pena veure, molt la pena. Un tema molt interessant que el tenim sobre la taula. I molt actual, a més. Exacte, molt actual i, per tant, important que se'n facin pel·lícules. I tenim a més de pressa, és que clar, a veure, superherois, sí. No, és un no parar, jo no sé què passa aquest any, cada vegada que vens m'aportes més superherois. Sí. Suposo que funcionen bé taquilla. Sí, no? Funciona deu bé taquilla. Ser això, perquè aquest és a mi no m'agraden, però bueno. És un spin-off d'una altra pel·lícula de superherois, d'Esquadrón Suïcida, que no és una pel·lícula que passarà tampoc a la història. En aquest cas, una de les protagonistes d'Esquadrón Suïcida, la Harley Quinn, és la protagonista d'aquesta pel·lícula. Amb el que sí que canviem és que ja et vaig comentar que aquest any tindríem molta presència femenina al cinema, sí. I parlem d'una superheroïna, no d'un superheroi, la qual cosa ja has de destacar. No? En aquest cas, Harley Quinn s'emancipa, se separa del Joker, que és la seva parella en el món del còmic, i tira ella sola. També s'estrenen el divendres, però d'un les crítiques són molt bones de la pel·lícula, també. A veure què tal. No, si us principi, agrada... En principi, acció jo... I clar, la gent que li agrada aquesta temàtica segurament li agradarà, per tant... Jo crec que sí, jo crec que més d'una bona pel·lícula, els trailers prometen, eh? Vinga, doncs, endavant. I acabem amb el documental del mes, que serà aquest dijous no, però el dijous 20 de febrer sí, a les 7 de la tarda al Centre de la Imatge Mas d'Iglesias, segur que sempre ens agrada recomanar-lo. De què va aquest mes? Gran documental, eh? Chris de Suisse, aquest és un gran documental, el vaig poder veure l'any passat al Festival Docs a Barcelona. Narra la història d'un periodista suís que se'n va a la Guerra dels Balcans i acaba involucrat amb paramilitars de la guerra i morint a la guerra. El documental està fet per la seva cosina i el que fa és investigar sobre la història de per què el seu cosí s'involucra amb un grup paramilitar i acaba morint. Per tant, combina no només una part molt crua de la història de la Guerra dels Balcans, sinó també la part d'investigació. Ara en parlàveu amb el llibre, sí, no? D'aquesta part tan important en documental com és la investigació. Doncs és un molt bon documental d'investigació, que a més ha recreat part d'aquesta història amb animació, per tant, a nivell visual, a nivell gràfic, també és molt bon documental. I sempre m'agrada recomanar-los, eh? Però aquest potser li posaria un plus, eh? Perquè és un documental molt i molt bo, val molt la pena. Documental del mes molt, molt, molt recomanat molt. Per Carles Esporrín aquest mes aquí a la ciutat de Reus. I atenció, que tinc aquí, tinc la porra dels Oscars de l'any 2020, ja recordem que vam fer-la l'any 2019, va guanyar Carles Esporrín, perquè per això el tenim com a col·laborador. Sí. Expert en cinema, perquè guanyi les porres. Que passa que, sí, bueno, vens com a col·laborador expert en el cinema, jo expert, tampoc m'hi consideraria, però no deixa de ser una porra, eh? Al final veurem què és el que passa. A veure, repassem. Tot i que aquest any, Marta, veient... Grans pel·lícules, no? Veient les teves apostes, jo diria que tornaré a guanyar. Segur, perquè jo doncs també sí. Em guio pels actors que m'han... Tenim grans pel·lícules, és cert. Així com l'any passat potser anàvem més justets, crec jo, no? Sí. No hi havia... Sí. Bé, jo no, et diria 4 o 5 pel·lícules de les que estan nominades a millor Òscar, sobretot les que tenen més nominacions, que són millors que la pel·lícula que va guanyar l'any passat, que era Green Book. Recordem que l'any passat vam fer pel·lícula per un cantó, millor director Alfonso Cuarón per Roma per un altre, i aquest any les 4 o 5 pel·lícules de les nominades són millors que les de l'any passat, per mi. Per mi. Va, repassem-ho molt ràpidament. A millor pel·lícula coincidim. 1917, per mi, és una pel·lícula extraordinària. Increïble. Jo he tingut dubtes, t'ho he de dir, perquè emocionalment a mi em va arribar molt Joker i em sap greu que no guanyi Joker,
però reconec que 1917 és brutal. Espectacular. Si no hi heu anat, aneu-hi. És impressionant també el retrat que fan de la Primera Guerra Mundial, una guerra tan salvatge, no? De veritat, aneu-hi, aneu-hi. Potser justeja una mica de guió. Aquí sí que no hi ha dubte. Sí, sí. Jo crec que el millor director sí que és Sam Mendes per 1917. És que s'emporta el mèrit, jo crec, de la pel·lícula, el que ha fet ell. A més, recomanaria als espectadors que l'hagin vista, que mirin a YouTube la comparativa entre el making of i el resultat real, perquè veuran que tota la pel·lícula és una coreografia perfecta. És més, quan acabes de veure la pel·lícula, tens ganes de veure el making of. Sí, és com una necessitat que t'agafa, és curiós. A millor actor jo he posat a Leonardo DiCaprio, avui no em surten les paraules, i l'Esporrin, l'actor de Joker. A mi no, jo no sé què més hauria de fer... Que és obvi que guanyarà. Joaquín Phoenix a Joker, o sigui, no sé què més hauria de fer Joaquín Phoenix com a actor per guanyar un Òscar. Vull dir, si no guanya aquest any com a Joker, és que... Guanyarà segur, Esporrin, no en tinguis cap dubte. Per mi és indubtable. Jo l'he posat perquè, mira, no volia fer veure que m'havia copiat. A veure, millor actriu, ens has posat... René Zellweger, per... Exacte. No tinc cap dubte que guanyarà René Zellweger per Judy, perquè, com dèiem ara fa un moment, quan recomanàvem la pel·lícula és ella. És ella i està... Per mi està estel·lar i extraordinària. Jo he posat una de les actrius de Mujercitas perquè penso que estan molt bé, com t'he dit, totes les germanes protagonistes d'aquesta pel·lícula. M'agradaria que alguna guanyés un Òscar perquè hi ha més nominacions, però clar, és el que dèiem, tampoc s'emporta perquè no és la pel·lícula ella, sinó que la pel·lícula és el conjunt de les actrius. Jo crec que això no els hi va a favor el fet que estiguin més o menys totes al mateix nivell. És una pena. Millor actor secundari, Brad Pitt. Brad Pitt, com ens agrada el Brad Pitt? Brad Pitt, aquí hem coincidit, però jo crec que tampoc hi ha gaires dubtes. No, que guanyarà Brad Pitt per la pel·li d'Eres una vez Hollywood. I crec que aquí no hi ha dubtes. En millor actriu secundària, jo he posat la meva amiga Scarlett Johansson. I Esporrin, per què? Per què? Jo crec que guanyarà Laura Dern, que és el secundari de Història d'un matrimoni. Molt a pesar que Scarlett Johansson està nominada a 2 Òscars, a millor actriu per Història d'un matrimoni i a millor actriu secundària per Jojo Rabbit. I tot i que està molt bé a les dues, crec que es quedarà amb les ganes a les dues. No ho sé. Crec que es quedarà amb les ganes a les dues. Jo crec que Scarlett Johansson se l'emportarà. Jo tinc els meus dubtes. Aquí ja veurem què passa. I acabem amb millor pel·lícula internacional. Jo he posat Los Miserables, que és francesa. I l'Esporrin no té cap dubte que serà Paràsitos. Cap dubte que guanyarà Paràsitos, perquè fins i tot està nominada a millor pel·lícula. És un paral·lelisme similar al que va passar amb Roma l'any passat. Cap dubte que guanyarà ella. Doncs molt bé, Carles, com que guanyaràs ja està tot dit, però de totes maneres dimarts en parlarem. Reviurem la gala i parlarem de qui són els Òscars que s'han emportat, com ens agrada tant de fer. No sé si anirem al Teatre Kodak de Los Angeles, però no ho descartem. Això ja ho vam dir l'any passat, que no ho descartem. Queda pendent que algun any puguem fer la gala en directe. Jo no descarto un vol ràpid. Estaria bé. Jo no descarto un vol ràpid. Carles, moltíssimes gràcies per venir al Va com va. Nosaltres acabem setmana, però tornem dimarts que ve, com sempre, a la mateixa hora, aquí, al Va com va.